Patricia y gracias también a Josep María Tamarit que em va convidar y va pensar que el que podía dir avui doncs podia ser interessant per l'audiència. Em sembla que tinc una presentació que bàsicament si no es posa tampoc no passa gaire cosa perquè és com un resum del que diré, no és una presentació acadèmica, sinó com deia, en Juan José doncs és un bàsicament un tema al que jo parlaré que és la pràctica, la pràctica el puc posar, La pràctica de la mediació sobretot i una de les pràctiques que poden fer els mediadors o els conductors en cercles de pau. Per tant, perquè aquí no em puc passar. Doncs potser em canviaré. Sí. Introduiré el tipus de mediació que se'ns permet treballar o que ens permet treballar en casos de violència dins de la família i que de fet ens permetria treballar en cercles de pau. I aquest tipus de mediació és el que denominem la mediació transformativa, on l'acord no és l'únic que importa, sinó que bàsicament el que és essencial és que hi hagi una transformació en les relacions, on, com dirà un dels seus representants, en l'EDRAC, l'acord és un moment estàtic d'un procés dinàmic i que seguirà, després d'aquest moment estàtic, que és l'acord, quelcom que s'escriu en un paper, seguirà dinàmic la consecució de l'acord, el posar en pràctica aquest acord. Per tant, l'acord, com a punt essencial d'altres models de mediació, no seria el que aplicaríem en casos de violència, perquè sabem que l'acord pot ser això, un punt de transformació positiu, però només un punt de transformació positiu perquè la relació a la família continua. Dins de la mediació transformativa no podem parlar, com en altres casos de mediació, jo parlo com a mediadora, per tant, si no enteneu alguns dels termes els aclariré, que hi ha un guió establert, fase 1, fase 2, hi ha molts processos dins de la mediació transformativa que ens portarien a aquest objectiu, que és que les parts puguin transformar la seva relació. I per tant, un dels processos que avui parlo són els cercles de pau. El marc teòric, i ho faig molt amplis, amb trets molt amplis perquè bàsicament em vull centrar en la pràctica, d'aquesta mediació són els estudis de pau i les teories de la complexitat. És un marc teòric molt divergent o no? No conflueix, però tampoc, tampoc es malmet l'un a l'altre i ens ajuda a treballar en la mediació. Dels estudis de pau agafo aquest autor en Galtung perquè ens parla de tres conceptes. Aquí he posat la clàssica transparència que ell posa de la violència o la clàssica piràmide, de que sota la violència directa el que nosaltres veiem, que pot ser maltractament, crits, agressions, doncs s'hi amaga tota la part violència més, que a vegades no és manifesta, però que cou, i que és la violència cultural i la violència estructural. La violència a vegades, diem per què, hi ha tipus de família que són més violentes que altres. El Juan José ens deia, jo quan era petit no hi havia violència, ara sí, potser les estructures, potser les formes culturals que han anat canviant, i en Galton dirà la pitjor de totes és l'estructural, perquè a vegades no la veiem. Però les estructures, a vegades les lleis, a vegades els còdics socials, doncs fan que es teixeixi tot un marc de violència que encara no és directa, però que fa que ja hi hagin manifestacions i que finalment s'aniran abocant en una violència més visible i més directa. A partir d'aquí, un altre dels conceptes interessants d'aquest autor és que ens diu que ell, com a estudiós de la pau, hi ha la pau negativa i la pau positiva, i entrem la pau negativa com l'absència de guerra. I agafant aquesta estructura ens dirà el fet que en una família en un moment donat sembla que no passi res i pensin que hi ha pau a la família, que les estructures són pacífiques, però a sota el que no veiem hi ha una violència cultural, potser sobre el gènere, sobre l'edat, que està allà i que es manifesta en altres en signes potser encara no manifestos de violència directa, o hi ha
una estructura violenta, on no es parla, on el silenci, també és part de la cultura i de la estructura familiar, pot fer que desenvolupi amb una violència. Per tant, el fet de dir la pau negativa és creure que la pau només és l'absència de la guerra. I ell diu la pau s'ha de treballar. El fet de que puguem conviure en pau, i per això sortiran tots els estudis d'educació per la pau i tot el treball per poder treballar i perquè poder fer cultura de pau a l'entorn i també a les famílies. De les teories de la complexitat, bàsicament he agafat punts molt senzills que ens serveixen quan treballen els mediadors. I a vegades és una mica relativitzar. Quan treballes com a mediador no et pots quedar molt agafat. Seran pocs, possiblement, els casos que puguin anar a mediació. Molts, si veiem la quantitat de casos, que cada cop hi ha més en violència, però pocs significativament. Però sí que el treball del mediador ha de poder relativitzar que a vegades en una família, a vegades en entorns i en situacions violentes i que en la realitat per poder mediar hem de veure els moments de violència, perquè a vegades hem vist, jo ho veia quan treballava en casos de mediació en l'hospital, en temes de violència familiar, no només de gènere, però també de gènere, però també treballava en violència això de mares amb fills o violència entre germans, ja hi ha adults, i recordo que les persones no només, i és molt confosa la realitat de les persones que viuen en violència, no només t'expliquen coses tremendes, hi ha molta borrositat. També t'expliquen coses molt boniques. Recordo una noia d'un pare que havia estat molt violent amb la mare i amb ella mateixa. Diu, però jo tots els comportaments de vida els he pres del meu pare. I jo he ubicat això i tinc un bon record del meu pare. I clar, nosaltres, des d'una posició més nítida, potser del pensament, això ho entendríem tremendament. De quan ets mediador has de treballar amb tot, amb aquesta borrositat de vivències positives i negatives que té la persona que també ha viscut aquest maltractament. Observar a vegades que una causa pot tenir efectes desproporcionats. Moltes vegades, nosaltres quan treballem en mediació, ens expliquen un fet concret, un dia concret. Aquest dia pot tenir unes repercussions tremendes. I és bo treballar en un dia d'una causa i veure les repercussions de canvi que té. I per tant aquests efectes, sempre diem, i per què aquest dia et vas atrevir a sortir i explicar-ho a la mestra? O per què aquest dia et vas atrevir, què va passar? I sabem això, no? Que un moment donat té efectes i treballem molt en aquests moments. La mediació serà un moment. La mediació pot ser un moment, si es pot donar, no dic que sigui absolutament l'únic que es pugui fer, però si es busca la mediació és perquè sigui un moment que tingui efectes positius. Ajudar a viure les parts amb cert nivell d'incertesa. Si estem creant millora de les relacions, doncs la seguretat que això canviarà totes les famílies, doncs la viuran amb cert nivell d'incertesa, però s'ha d'ajudar a viure amb cert nivell d'incertesa després que hi ha un catacrat familiar, que hi ha situacions de violència o que hem viscut sempre en violència. Per transformar les situacions és molt complicat. Possiblement quan ja es viu sempre violència no seria potser la mediació, no tindríem referent on tornar. I lligat a això, el fet que des de la mediació transformativa s'entén el conflicte com quelcom inherent al ser humà i per tant, possiblement, l'agressivitat hi és amb tots. L'agressivitat és un concepte que nosaltres la necessitem amb la mediació, la tenen totes les parts, violentes o no. El propi mediador porta agressivitat, nosaltres amb el sentit de l'humor constantment vivim amb l'agressivitat, és un concepte psicològic, la manifestació negativa ja seria la violència i per tant poder acceptar la nostra agressivitat ajuda a que no hi hagi tanta manifestació de violència. Per tant, si pensem que tenim molta part d'agressivitat en aquesta pulsió nostra més de mort, ens ajuda més a poder controlar els aspectes negatius d'aquesta agressivitat. Si les estructures ens priven de pensar que som agressius, probablement sigui més difícil canalitzar aquesta agressivitat.
Els representants de la mediació transformativa, i els dic aquí perquè ens serviran després pels cercles de pau, i els poso són en Folger i Bush, en el llibre La promesa de mediació del 94, i en Ledrec, en diversos llibres, que parla sobretot de transformació de conflicte i d'anàlisi de conflicte. Els processos de mediació transformativa, si he dit que no tenen unes pautes, sí que es guien per uns elements concrets a l'hora de treballar. Bàsicament, d'aquest autor, d'en Lederach, agafem la idea d'analitzar el conflicte i legitimar els elements del conflicte per veure si és possible fer mètodes de transformació de conflicte, si és possible fer mètodes de mediació. Per tant, sempre, abans d'entrar en un procés de mediació, s'analitzaria si i es legitimaria si realment estem en un bon moment, si les parts estan preparades per mediar, si el mediador pot mediar aquest cas i totes aquestes situacions. D'en Folger i Bush treballem aspectes que crec que en aquest cas són importants, com és l'apoderament i el reconeixement. Puguem fortir les parts i que és un treball intern de l'individu i poder reconèixer. Per tant, els elements de la mediació, i que també es treballarien als cercles de pau, serien anàlisis del conflicte, aquest apoderament o revalorització, reconeixement per intentar transformar les relacions entre les parts. No m'estendré massa, però sí que quan analitzem un conflicte veiem les seves dimensions, tant siguin culturals, estructurals, personals, quins efectes tenen, per què s'han produït, sabent que el treball del mediador no pot ser altre que el de la dimensió relacional. No té més possibilitats. No podem canviar la dimensió personal, això ja seria feina dels psicòlegs, això és temes més conductuals. No podem canviar ni les estructures ni les cultures. I per tant l'únic que podem estar focalitzats és en el treball relacional. Això és parlar bàsicament del treball de reconeixement i apoderament, que el que intenta fer, segons Folger i Bush, és augmentar el nivell de consciència de la situació de conflicte. I per tant, un dels treballs de la mediació transformativa és fer que les parts prenguin més consciència i puguin raonar més en aquest nivell. He posat un autor, que és el Fonagy, que ens serveix, però vaja, bàsicament a nosaltres ens serveix per fer mentalització, per fer pensar, encara que el doctor ha dit que potser no era el millor, reflexionar des de la mediació, moltes vegades l'eina que tenim és la reflexió. Un dels processos que pot treballar-se des de la mediació transformativa, com s'ha dit abans, és el cercle de pau. El cercle de pau és molt nou, bàsicament nosaltres el coneixem des de 2004 amb temes de família, es treballa amb temes de comunitari al nord d'Europa, però amb temes de família i amb temes de violència familiar el coneixem amb aquesta organització que es diu Cercles de Pau, que està a Arizona, a Nogales, i bàsicament dins del Departament de Salut d'Arizona es crea aquests cercles de pau. La seva missió és oferir un tractament per ajudar a famílies amb temes de violència. I la idea és oferir un tractament global en aquestes situacions. S'inicia, com diem, el 2004 perquè una jutge, doncs, veient les situacions que hi havia a Santa Cruz, sobretot en cultures entre americanes i doncs, del nord, de Sud-amèrica, doncs veien que hi havia molta violència familiar que es portava a la comunitat i que per tant afectava a totes les comunitats. I en aquí ella convoca a diversos líders de persones lligades a fer exercir la llei, persones lligades a la salut, a serveis socials i comencen a parlar de la possibilitat de crear cercles que tindrien molta semblança als cercles restauratius, tindrien semblança als cercles, als conferencing, però que en aquest cas tindran una metodologia que us explicaré concreta. Actualment doncs, ells reben una subvenció de la Fundació Nacional per la Ciència de la Universitat de Nova York i poden estar estudiant els efectes, perquè sembla que és un tema de debat, els efectes d'aquests cercles de pau en casos de violència en les famílies.
La construcció dels primers programes en violència de gènere, el Cercle té com a objectiu doncs, reduir els comportaments violents de les famílies, poder-ne parlar en comunitat. Quan ara el fiscal parlava dels temes de menors i parlava de la mare i parlava de molts pocs membres de la família, moltes vegades aquestes situacions jo crec que són importants. A vegades resoldre les coses, una mare, com diran algunes tribus africanes, no pot educar un nen, és una comunitat que educa un nen. I moltes vegades ens estem trobant amb mares que tenen la responsabilitat d'educar un nen. Aleshores, en aquesta situació, dic una mare o un pare, en aquesta situació l'escola pot ajudar, però bàsicament el pes recau en un dels membres de la família moltes vegades. La idea del Cercle és repartir aquesta responsabilitat que probablement d'una manera natural l'estructura que tenim ara, quan dèiem de violència estructural, està portant a situacions impossibles. És que no ho pot fer ni pel nen ni per la mare. Una mare no pot carregar amb tota aquesta responsabilitat o un pare carregar amb tota aquesta responsabilitat. Quan ell parlava, m'imagino que parlava de tiets, que parlava d'avis, perquè abans l'agressivitat pròpia de les criatures, que està bé que la tinguin, perquè a ningú li agrada que el seu nen sigui l'únic que ve mossegat de l'escola, també li agrada que mossegui una mica, no? Abans tota aquesta... Que no, bueno, ningú li agrada que té 2 anys, però vull dir que en tot cas millor ensenyar a no mossegar, però l'agressivitat pròpia la podrien gestionar una família més extensa. La idea de Cercles és portem la responsabilitat al grup, que no se la quedi només les persones que estan vivint en un nucli reduït, en una situació de silenci, on moltes vegades pels efectes que tenim queda tancat. Igualment la dona quan ho està patint. El tema de portar-ho al grup, de que en puguem parlar en grup, és la part més important de tot el tema comunitari dels Cercles. El procés dels Cercles, que normalment nosaltres treballem dins del servei, no en casos de violència domèstica, però dins del servei de mediació penal, el procés dels Cercles té diversos objectius. Un és analitzar el conflicte, transformar percepcions, arribar a acords i a vegades, si és possible, a vegades només podem analitzar el conflicte, a vegades només podem transformar percepcions, a vegades només podem arribar a acords i a vegades es pot arribar a crear valors nous. La metodologia prèvia, com he dit, és analitzar, identificar els interessos de les parts i veure si és possible començar un cercle. Si no és possible, no es comença, i si és possible, es comença un cercle. Jo recordo, en el nostre cas, es va començar el cercle en la supervisió de mediació, canvia una mica els personatges, però bàsicament en un cas en què un pare, divorciats els pares, la noia estava a càrrec de la mare aquella nit, eren 3 germans, però el noi gran doncs, ja era més responsable per caràcter, aquesta nana doncs, tenia 15 anys, en una situació més esbojarrada, representa que ha d'estar amb els avis i no arriba, i són les 10 del vespre i no arriba. Li tocava a la mare però estava amb els avis materns. Els avis s'esveren i truquen a la mare, la mare estava de viatge. Aleshores la mare truca al pare i li diu no ha vingut. El pare comença a esverar-se perquè es donava el cas que com que el pare era un pare autoritari, la noia havia decidit i durant 2 mesos feia que no veia el seu pare. Per tant, la situació del pare era d'una persona autoritària, s'havia inclús dit un nivell d'agressivitat important, no violència, però d'agressivitat important. Possiblement aquest era ja un dels motius que els pares s'havien separat. I el pare agafa el fill gran i diu, tu que saps on és, anem a veure si la trobem. I aleshores comencen a voltar per la ciutat i en una plaça que el germà li semblava estava amb un grup de nanos i amb una amiga. El pare embogeix o sigui, agafa la noia pels cabells, l'arrastra, pega l'amiga, se'ls emporta el cotxe i bueno, marxa. La família no va denunciar res, l'exdona no, etc., però la mare de l'amiga sí. Aleshores, a partir d'aquí, doncs, es planteja la possibilitat de fer un cercle amb la situació que es donava.
En aquest cas va funcionar força bé. Tampoc no estàvem parlant d'una persona reincident, estàvem parlant d'una persona autoritària en un moment donat, etc, etc, no? Que hi ha una conducta molt violenta. La metodologia que nosaltres fem en cercles de pau és molt senzilla, només es fan tres preguntes i sempre en el sentit de les agulles del rellotge. Aquestes tres preguntes sempre és qui és cada un i en caràcter de què, com parlarà en el cercle, quin és el seu rol en el cercle, tot això s'ha preparat prèviament amb entrevista particular. Després, quina és la seva visió de la situació? I sempre es fa en sentit de les agulles del rellotge i només es dona la paraula pel torn. Per tant, igual si aquest fa referència a aquest, aquest s'ha d'esperar fins que li torni el seu torn si vol dir alguna cosa sobre el que li han dit. Moltes vegades, com que ja s'ha dit enmig, quan li arriba amb ell ja no té tantes ganes de dir això i per tant es fa servir aquesta dinàmica grupal. Finalment, aquesta pregunta es pot fer unes tres vegades, inclús més, si és necessari, i finalment la pregunta que es fa és quina solució, si és que veiem solució a aquesta situació. Ja he dit que l'objectiu no sempre és la solució, a vegades és poder analitzar conjuntament el conflicte i quedar-nos aquí, i a vegades és buscar solucions de com continuem a partir d'ara, entenent que els acords són un moment estàtic de tota una situació dinàmica i en les famílies més, perquè se segueixen vinculant. Per tant, la situació del cercle, com la posicionem sempre, i això té cert interès, serien els... aquí no es veu tant els colors, però els mediadors serien els que estan a la punta, tant el de dalt com el de baix, els blancs. Les persones que estan més afectades per la situació conflictiva, que són més directament participants, són els que estan amb un color aquí taronja o vermell, i les altres serien les persones que estan envoltant, però no tenen tanta implicació directa. El punt negre és una persona absolutament externa que opina del que veu, però que no ha participat directament. Els cercles solen tenir unes 12 persones, un nombre així. I la idea del cercle és anar amassant i anar veient quina part realment ens allunya i quina part, amb això que dèiem, que el conflicte és una part de la vivència familiar, a vegades ho emmascara tot, però és una part, i anar reduint aquesta part, també fent sorgir les altres i veure les possibilitats. Aquest senyor que arrastra pels cabells a la seva filla, que estomaca, que li dona una bufetada a l'amiga, també tenia altres coses, no només era un home que fa això. I per tant en el cercle treballem tots aquests aspectes de la persona per poder veure si hi ha possibilitat. Són metodologies limitades, no tothom pot realitzar un cercle, però penso que tenia ganes de poder-ho explicar. Gràcies.